companyera que ve el Daulao si guanya a Catalunya i ara li dona, li fa aquest repte a l'Albert. Què és? Albert, jo sé que, en fi, tenyir-se el cabell de blau sent president del govern és difícil, ho entenc, però si canviessis aquest repte i cantessis una cançó, jo també podria canviar el meu repte i cantar una cançó. I us podríem fer-ho junts. I podríeu fer potser una cançó de Sabina, no? Ja que a ell li agrada molt Sabina. A ell li agrada molt Sabina i a mi m'agrada més en Serrat. Sabina també, eh? Però si sóc jo qui toca la guitarra serà del Serrat. Per què tu saps tocar la guitarra? Home, m'he dedicat, eh? Doncs després, al llarg d'aquests dies el busquem i li trasllades aquest repte i ja ho farem. Sí. Merci.